que fa 12 anys em resistí a un intent de desallotjament durant 3 dies i 2 nits. I cada any, per aquestes dates, al voltant de maig, fem això, la festa de la resistència, que és l'única festa grossa que fem a Can Masdeu, per celebrar això, que bueno, 12 anys, en aquest cas 12 anys després, aquí seguim, resistint, sembrant autonomies, lluitant, creixent, construint i gestionant projectes socials com els comunitaris, com el centre social, com el projecte d'educació agroecològica i sobretot com la comunitat, que és el pal de paller dels projectes socials que tenen lloc a la vall, no? Una comunitat on vivim 25 persones, amb 6 criatures. A nivell tècnic, o sigui, a tothom li crida l'atenció, com es pot resistir 3 dies a la Policia Nacional, no? O sigui, hi havia alguna infraestructura. Sí, hi havia una estratègia de resistència activa no violenta que es va posar en marxa amb l'esperança de poder resistir. No ens creiem, la veritat, que aconseguíssim resistir durant 3 dies, però va ser un èxit l'estratègia que es va posar en marxa. Consistia bàsicament en penjar 12 persones des de diferents punts de la façana de l'edifici, del parallamps, amb un trípode que vam construir al teulat, un es va penjar en una banyera, un altre noi en una cadira, dos en cadires estaven, un altre en una dead plank, etc. I així va ser, una hora després, o tres quarts d'hora després de que arribessin els Mossos i fotessin les barricades al terra i comencessin l'intent de desallotjament, ja hi havia aquí les càmeres de TV3, de Televisió Espanyola, no sé què, i abans i tot, evidentment, centenars de persones que van anar arribant a solidaritzar-se, a resistir amb nosaltres, i bé, tot plegat, l'impacte mediàtic que va tenir, el fet que coincidís el segon dia amb 1 de maig, que hi hagués moltíssima gent després de la manifestació de cada any del Dia de les Treballadores i les Treballadores, etc., va convertir-se en un cas, però dels pocs cops, que s'ha aconseguit resistir un intent de desallotjament. Estàs en la resistència, no, tio? Com va ser la resistència, que m'has dit, avui fa 12 anys, no? Home, al final aquestes coses sempre semblen molt més èpiques quan es veuen des de fora que des de dintre, eh? Però bueno, vam estar allà, jo vaig estar penjat bastant còmode, la veritat, en una banyera, i realment va ser bastant divertit i emocionant, i no tan dur. O sigui que hi ha hagut una mica d'èpica al voltant de l'amor d'aquesta historieta. 3 dies pràcticament sense menjar, sense beure, passant fred, etc., doncs va fer que el jutge decidís, o s'espantés més aviat, entenem que es va espantar, va pensar que podia passar algú gordo, algú gros, i va arribar a la conclusió històrica de que en aquelles circumstàncies determinades, al seu entendre, havia de prevaler el dret a la vida per sobre del dret a la propietat. El sacrosanto dret a la propietat, en aquelles circumstàncies va entendre que havia de passar un segon pla i que havia de prevaldre el dret a la vida, i com que estava en risc la vida d'aquestes persones, doncs va ordenar a la policia que es retirés i vam reocupar massivament l'edifici. Vam tindre un judici penal que vam guanyar uns mesos després, un any i pico després. Posteriorment ens van denunciar per la via civil, vam perdre el judici civil i des de fa 7 anys tenim una sentència ferma de desallotjament en contra nostra que no es fa efectiva, no sabem molt bé per què, o pensem que no tenen un projecte que millori el present, que tingui més legitimitat social, més suport, no tenen tampoc ni un duro, i el que succeeix aquí està molt consolidat i té molt suport i està molt imbrincat amb tot el teixit social de Nou Barris, que és un districte molt lluitador. No?